Hi ha un descobriment en la mirada d'aquella dona que mira cap al fons del jardí. La mecànica subtil del relat em demanaria la definició d'aquesta dama que desafia cap al tard a la recerca d'alguna lluor excessiva que els núvols focs i entelats no li permeten veure de cap manera. Insisteix, com si amb allò pogués desencadenar una catàstrofe imperceptible. Aquell tic-tac que li apaga els nervis de punta i la deixa instal·lada a les aigües plàcides d'uns moments deliciosos, quan la son et fa tancar els ulls sense que temis res.